l'escola. Fa 80 anys la vaig veure néixer i créixer a Brusi 27 i a fer-se més gran a Iradier 26, on hi vaig treballar 10 anys. Després, al carrer Panamà ja em perdo, però l'escola continua sent un bon record guardat a la ment. Gràcies, Jordi Lobo. Gràcies a tots els que t'acompanyen en aquest saber fer a l'Escola Moragas. Moltes felicitats, Escola Moragas. 80 anys educant els nostres fills i acompanyant les famílies en el procés. Per molts anys més, fent aquesta tasca tan meravellosa. Una abraçada a tots. Hola, Escuela Moragas, felicidades por los 80 años. Nos vemos muy pronto. Un beso. Adiós. Estimada Escola Moragas, us segueixo de prop malgrat la distància i celebro que, adaptant-vos als nous reptes i a les noves circumstàncies, mantingueu l'essència del que va ser, és i serà la vostra i també una mica nostra escola. Feliços 80, per molts anys a tots i en especial als alumnes, que sou els qui doneu sentit a l'escola. Cumpleaños de la escuela. La escuela cumple 80 años. A ver, bravo. Bravo, sí, la escuela. Doncs felicitar l'Escola Moragas pel 80è aniversari, dir-vos que per mi Moragas és molt més que una escola, és el lloc on em vaig enamorar i em feia molta il·lusió poder felicitar aquests 80 anys i sobretot desitjar que puguem celebrar molts més anys junts. Moltes felicitats, Moragas. Soy Javier Gamo. Y yo, su hermano Raúl Ramos. Queríamos felicitar a la Escuela Moragas por sus 80 aniversarios, donde mi hermano se encuentra muy feliz de ir cada día y que cumplan muchísimos años más. Y nada, un fuerte abrazo y que vaya todo muy bien. Felicitacions de tot cor pel 80è aniversari de l'Escola Moragas. Són molts anys defensant els valors del doctor Jeroni Moragas. És admirable com formeu, organitzeu i acompanyeu en l'educació especial als joves i a les famílies. Que sigui per molts anys més.